A continuació veurem com podem treballar amb formularis amb JavaScript, com els podem validar, evitar que s'enviïn i gestionar en general els seus esdeveniments més importants. Començarem fent aquest petit exercici d'aquí, simplement un formulari amb diferents camps. Com veiem, tenim un input que només admetrà valors entre 3 i 5 lletres, un email per introduir l'email, la seva validació la farem també des de JavaScript. Veurem com podem validar els radio buttons, com podem saber quins estan marcats, com podem saber quines opcions del select estan marcades i com podem saber quines opcions del checkbox estan marcats. També veurem com podem evitar que s'enviï el formulari i fer validacions en els diferents moments típics d'un formulari, que són o bé quan l'usuari escriu una tecla, en cada moment en què l'usuari escriu alguna tecla, o bé quan l'usuari canvia el seu focus i deixa de tenir seleccionat un input per seleccionar un altre input, o bé quan l'usuari envia el formulari. Que anem a crear llavors el codi HTML del formulari. Comencem creant el que serien els inputs, que han de tenir de 3 i 5 lletres, el primer input de tots. És un input de tipus text. Molt important és que li donem un nom en els nostres inputs. I tot això, tots els inputs que anem creant, és molt important que els creem dintre d'un tag form, en el qual nosaltres també li donem un name. Han de tenir un nom, perquè veurem que la forma més efectiva d'accedir als inputs i a un formulari és a través del seu nom. Doncs en aquest cas li direm formulari 01. Els inputs han d'estar dintre. A l'action, és a dir, on va parar el formulari, és igual, pot anar a parar en ell mateix. Aquí nosaltres no ens importarà que vagi a parar un HTML perquè només farem la validació abans de que s'enviï el formulari. Però això, evidentment, hauria d'anar a parar a un HTML, a un PHP. A continuació li donarem un name al nostre input i a l'ID veureu que no el farem servir per res. El primer de tots és li direm aquí el nickname i el text inicial, que és entre 3 i 5 lletres. El següent és el format email valid. Això és un input, també el ficarem de tipus text, ja que la validació la volem fer nosaltres manualment. Email. Després tindrem els radio buttons. Radio buttons. I aquí doncs creem els diferents inputs. Radio buttons, recordeu, són inputs del tipus ràdio. En crearem dos. La primera serà opció 1. El segon serà l'opció 2. Els radio buttons, com bé sabeu, tindran el mateix name i diferent valor. Així que el nom del radio buttons li direm... li direm radio form. Radio form. I els diferents valors, value, valor 1 i aquí el value, valor 2. Típic radio button és poder seleccionar una de les dues opcions. Els radio buttons ens permeten seleccionar només una de les dues opcions. A diferència de, per exemple, els checkbox, que ens permeten seleccionar moltes opcions. En aquest cas només en tenim dos. Input, checkbox, amb el name li direm check form.
i un valor, que en aquest cas serà també value valor 1 i un altre checkbox, el 2, input checkbox checkform i en aquest cas value valor 2. Tenen el mateix valor. És igual, no passa res perquè es repeteixin el valor. L'important és que el name sigui el mateix i tant en els radiobotons com en els checkbox. Després el select. És un select que tindrà un nom, select form. ID tampoc en necessita i el select està format per options. Cada opció, recordem que té un valor, valor 1, i aquí ja podem anar ficant tots els valors que nosaltres vulguem. Valor 1, valor 2 i valor 3. L'important és que tots, fixeu-vos, tenen el mateix name i diferents valors. Al final és molt semblat al que nosaltres tenim amb els radiobotons o amb el checkbox, que tenen el mateix name, diferents valors. La diferència de radiobotons només en podem seleccionar un, dels que tinguin el mateix name. Checkbox només en podem seleccionar tants com vulguem. I el select depèn. Dependrà si volem indicar que el nostre select permet seleccionar més d'un, li ficarem múltiple, i si només volem que seleccioni un, que l'usuari només pugui seleccionar un, el deixarem així tal qual. Molt bé, ara que tenim creat el nostre formulari, el que farem serà afegir-li un esdeveniment perquè en el moment en què s'executi comprovi els diferents inputs, els diferents valors, i que comprovi si es compleixen les regles. Si no es compleixen, el que voldrem és que no s'enviï el formulari. Llavors, el primer que necessitarem és un input submit per enviar el formulari. No fa falta que li donem un value. I per fer això, per vincular un esdeveniment al fet que nosaltres enviem el formulari, això és un esdeveniment del tipus onSubmit. I molt important, per evitar que aquest formulari s'enviï, és important que la funció que s'executa al cridar a l'onSubmit se la cridi d'aquesta forma, escrivint return i el nom de la funció que ha de validar. Valida formulari. Aquesta funció valida formulari, si retorna false, no s'enviarà el formulari. Si retorna true, enviarà el formulari. Això ho podeu veure fàcilment. Anem ara aquí, agafem el nostre JavaScript, el ficarem al costadet. I anem a crear la nostra funció. Valida formulari. Veureu que si li fiquem un return false, quan nosaltres ara vinguem aquí i executem el nostre HTML, veureu que al clicar en el submit el formulari no s'enviarà. En canvi, si en comptes de return false li fiquem return true i li donem enviar, s'enviarà aquest formulari. Venim aquí, li donem a enviar, veieu que no es fa res, no s'envia absolutament res. Si en canvi aquí li fiquem true, anem a ficar-li alguns paràmetres, li donem enviar, actualitzem, ara sí, li donem enviar i s'està enviant el nostre formulari amb tots els paràmetres. En canvi amb el fals, doncs no s'envia. Perquè aquest formulari quedi una miqueta més bonic, li ficarem alguns salts, agruparem bàsicament el que seria
Totes aquestes parts les fiquem, per exemple, entre un div i així ens quedarà una miqueta més maco. O podem fer un BR, i ja està. Vale, doncs agrupem per aquí amb un div. Vale, i anem afegint per aquí uns BRs i ja està. Checkbox, un BR. I doncs un altre div. Fantàstic. Ara tenim una miqueta més maco. Doncs, com hem vist, si aquí li fico el false, el formulari no s'envia. Quan no voldré que s'enviï el formulari? Quan no es compleixin aquestes regles. Així que anem a validar la primera regla de totes. Anem a escriure ara com podem validar que aquest input, nickname, contingui entre 3 i 5 lletres. Per accedir als inputs a través d'un formulari ho farem de la següent manera. Primer accedirem al formulari i ho farem a través del document.forms. Això em dona accés a tots els formularis i ara entre claus ficarem el name del form. Quin és el name d'aquest form? Formulari 0. Això em permet accedir al formulari que tingui aquest name. Com podeu comprovar, Document Forms és un array que conté tots els names del formulari. Està vinculat en cada un de tots els formularis que hi hagin en el nostre document. Per això diu Forms, perquè conté més d'un, i això, si us fixeu, és l'accés a un array. Doncs jo accedeixo al que té aquest name. Un cop he accedit a aquest formulari, per accedir als diferents inputs que en formen part, és més o menys utilitzant la mateixa tècnica. Si jo vull accedir a l'input nickname, doncs a través del formulari, que jo he accedit, d'aquesta variable que té l'accés al formulari, doncs dic vull accedir al que té com a name nickname. Doncs de la mateixa manera hi accedim com si fos un array, com si el formulari contingués un array de tots els inputs, i per accedir a cada un d'aquells inputs ho faig a través del seu name. I un cop ja tenim el nostre nick, obtindrem el valor. Per obtenir el valor de l'input és let valor nick igual a nick.value. Perquè això l'únic que ens retorna, recordeu, igual que treballem amb el DOM, és un accés, és una variable, un objecte que conté informació sobre l'input nickname, però no el valor. El valor està aquí dins, està dins del nick. D'acord? Jo si miro quan val a l'input, veuré que l'input no és el que conté el que ha escrit l'usuari, sinó és tot l'objecte. Si vull extreure el valor és amb nick.value. Un cop ja tinc el valor del nick, ara el que podrem comprovar és si el valor del nick.length és menor que 3 o si el valor del nick.length és més gran que 3. En aquests dos casos, jo no vull que s'enviï el formulari. Doncs si no vull que s'enviï major que 5, si no vull que s'enviï el formulari, li dono un return false, i en aquest cas no s'enviarà el formulari. I puc dir en la resta de casos return true. Per tant, si en la resta de casos return true. D'aquesta manera, si nosaltres escrivim una única lletra, li donem enviar, no s'enviarà el formulari. Si escrivim més d'una lletra i li donem enviar, sí que s'envia el formulari. També podem fer la inversa, dir que per defecte un return false i aquí fer un return true només, retornar només en el cas en què sigui més gran o igual a 3 i a més
si menor o igual a 5. És la inversa i les dues formes ens funcionarà més o menys igual. Vale? Un cop ja tenim, aquesta és una de les formes que tindrem de validar el formulari. La forma que us recomanaria jo és crear una funció que serveixi per validar el nickname en qualsevol moment. D'aquesta manera, si jo tinc creada la meva funció valida nick, que faria bàsicament alguna semblat a això d'aquí, i em retornaria true si és vàlid, i en cas contrari retornaria false. D'aquesta forma tan fàcil, jo aquí em puc crear una variable que em contingui si s'ha enviat o no s'ha retornat, si s'ha validat correctament o no aquest input, el valida nick. Doncs com ho faríem? Nick valid igual a valida nick. I ara el que puc saber és que si el nick és vàlid, llavors return true. I en cas contrari, return false. Això és una primera aproximació. Ara anirem millorant una miqueta això. Com sempre que fem algun canvi, anem a comprovar que funcioni. Si enviem una lletra, li donem a enviar. No s'envia en principi. Si li fiquem més d'una lletra i li donem a enviar, sí que s'envia. Perfecte. I si li fiquem 5 lletres, si li fiquem més de 5 lletres, tampoc s'hauria d'enviar. Anem amb la següent validació. La següent validació és la de l'email. Com podem validar l'email? Bé, per validar l'email farem servir alguna del mateix tipus. És a dir, crearem per aquí una variable, let email valid, que ens retorni si l'email és vàlid o no. Ens creem la nostra funció, function, email valid, i farem alguna semblant. Primer de tot accedirem al nostre formulari, de la mateixa manera que hem accedit aquí, accedim al formulari a través del name, ara hem d'accedir al email, doncs a través del nostre formulari, jo vull accedir al input que es diu email, en aquest cas el name de l'input és email, i això m'ho crea una variable, email valor o valor email igual a email.value. El valor dels inputs sempre és en .value. Un cop tenim això, ens toca fer la validació de l'email. La validació de l'email és una mica més complexa i fixeu-vos que en aquest d'aquí baix també podria ser una mica més complexa perquè l'únic que hem fet aquí al final és validar si té més gran o menys de 5 caràcters, però no hem comprovat que siguin lletres. Aquí no hem comprovat que siguin lletres. I de fet és una de les coses que em reclamaven. Com puc comprovar jo si són lletres o no? Per fer això, el que haurem d'utilitzar són les expressions regulars. Que les veurem ara en un moment. Aquí tenim expressions regulars. Les expressions regulars són expressions que em permeten fer validacions una mica més complexes. Es poden fer de dues formes. Anem a fer les dues formes. Primer de tot, anem a comentar això. Comentarem aquesta línia per dir que la podríem fer la comprovació amb un if d'aquest estil, però la podem fer també amb una expressió regular. L'expressió regular són expressions que ens validen si un string compleix un patró o no. I com podem definir el patró? La podem definir de dues formes. Primer, anem a crear aquí el nostre patró. Podem crear un constructor new regexp, expressió regular, que és un patró, i aquí dintre ficar-li el patró. Com es creen els patrons d'expressions regulars? Aquí tenim una petita xuleta de com fer-lo. Sempre tindrem que tenir un inici, podem indicar-li un inici, un final i dir un rang de lletres que admetem. En aquest cas indicarem que entre l'inici i el final tingui, per exemple, una lletra. I també podem indicar les repeticions, que ens repeteixi en aquest cas de 1 a 5 cops. Si fiquem infinits cops, es repeteixin. I d'aquesta manera podem anar construint expressions més o menys complexes. Si, per exemple, fiquem de 0 a 7, s'acceptaria qualsevol lletra
i l'indiquem del 0 al 9, indicaríem qualsevol lletra i qualsevol número. Podem ficar arrobes per indicar arrobes, etc. Vinga, anem a utilitzar expressions regulars per validar això, que és entre 3 i 5 lletres. Llavors, nosaltres què l'indicarem? Indicarem que ha de començar, un cop comença, només poden haver-hi lletres, a majúscules i a minúscules indica qualsevol lletra, i quantes repeticions això, quants cops es pot repetir? Com a mínim 3 i com a màxim 5. D'acord? Aquí tenim la nostra expressió regular i que a partir d'aquí ja s'ha d'acabar, no poden haver-hi més coses. Ara, un cop tinc creat el meu patró, com puc comprovar jo, com puc dir-li que vull comprovar aquest patró amb aquesta string? És el que li direm. Ho podem fer de dues formes. La primera manera és utilitzant una funció del mateix patró. Totes les variables del tipus expressió regular tenen una funció que és la funció test. La funció test em retorna true si el patró és vàlid per una string. Així que li diem testeja aquesta string i això em dirà si és correcte o no. Així que fixeu-vos, faig el mateix que havia fet en l'if d'abans, però dic comprova aquest test, si és vàlid, return true. Si no és vàlid, retornarà el false. És exactament el mateix que hem fet abans. I ara anem a validar l'email. Clar, validar l'email farem servir també l'expressió regular, però aquí les expressions regulars són una mica més complexes. Fixeu-vos que se'ns complica una mica la cosa, ja no és només indicar números i lletres només, sinó que els emails poden arribar a ser molt complexes. Així que la forma més fàcil és buscant expressions regulars per internet. Si nosaltres anem a internet i busquem email expressió regular o email regex. Així que busquem per internet i podem trobar, per exemple, email regex JavaScript. Podem trobar com validar per internet una expressió regular que ens serveixi per validar. Aquí teniu diferents exemples, anem a utilitzar algun d'ells. Com veieu aquí utilitza un altre format una mica diferent, que és que comença amb aquestes barretes, que comença amb la contrabarra, anem a utilitzar-la. Això és una altra forma per definir una expressió regular. En comptes d'utilitzar el que seria un constructor, podem utilitzar un literal, que és definir l'expressió regular literalment entre aquestes barres aquí. La resta és exactament igual. Doncs això funcionaria exactament igual. Una altra forma, però anem a fer un canvi aquí per veure d'una altra manera, que és una altra forma que tenim de testejar si una expressió regular és vàlida o no. Aquesta funcionaria exactament, així ens funcionaria, però també podem fer la inversa. A través de la string, comprovar si fa matching amb una expressió regular o no, que seria, bàsicament, nosaltres a través de la string, valor nick, cridem a una funció que té, que és la funció match, valor nick en aquest cas seria valor email, la string valor email, podem comprovar si fa matching amb un patró. Fixeu-vos que és la inversa, aquí baix fèiem a través del patró, testejàvem una string, i aquí a través d'una string testegem el patró. Les dues formes són alternatives i són igual de vàlides. Llavors, ara el que teníem era que aquí ens validava l'email, aquí ens validava el nick. Falta comprovar que la validació del mail sigui correcta. Ara, fixeu-vos que cada cop que nosaltres enviem el nostre formulari, es valida el nick, es valida l'email, però el formulari, tal com el que tenim fet ara, no s'enviarà, o més ben dit, només s'enviarà si el nick és vàlid. Fixeu-vos que aquí li dic si el nick és vàlid, return true. I per defecte el que tinc aquí és un return false. Així que per defecte el formulari no s'envia. Si jo li poso aquí, si ara anem i validem l'email, li podem dir si l'email és vàlid, return true, què tindrem? Doncs tindrem que quan nosaltres enviem l'email,
ens farà només la validació de l'email. Per què? Si la validació de l'email és vàlida, ja s'enviarà el formulari, perquè ja farà el return true. En aquest cas tenim una casuística interessant, i és que si dona algun error aquesta funció, per defecte el formulari s'envia. El formulari només no s'envia si fa un return false. Si retornem qualsevol altra cosa, si aquesta funció retorna alguna altra cosa, el formulari per defecte s'envia. Per tant, si hi ha algun error, que aquesta funció d'aquí està mal declarada, per exemple, anem a declarar-la aquí malament, veureu que la validació sempre es farà. Li donem aquí envia, jo no li he ficat res, i veieu que s'envia el formulari. Per què s'envia el formulari? Doncs molt fàcil, perquè quan intenta fer la validació peta, el programa peta, com que el programa peta no retorna false, perquè el JavaScript ha petat i per tant ja no continua avaluant-ho, i com que no retorna el false, s'envia el formulari. Veieu? Aquí, intenta executar aquesta línia, no pot, així que per defecte envia el formulari. D'acord? Així que hem d'anar una mica en compte quan debuguem, quan estiguem comprovant els errors d'aquí. Si veiem que s'envia el formulari sempre, vol dir que tenim algun error. Per altra banda, el que us comentava, si jo, tal com ho tenim fet ara, si a l'email li poso un email vàlid, posar-li aquí un email vàlid, i aquí li poso alguna cosa invàlid, li poso només una lletra, veureu que el formulari igualment s'envia. Per què s'envia? Doncs molt fàcil. Li donem enviar, l'email era vàlid i per tant ha retornat el formulari. D'acord? Per què? Doncs perquè fa el retorn directament. Veieu, si l'email és vàlid, entra aquí dins, retorn. Llavors, jo, quan ja sigui vàlid, realment no vull que s'enviï el formulari. No vull fer el retorn. El que em vull esperar és primer a validar-ho tot. Així que, què necessitarem aquí? Doncs una variable que ens guardi l'estat del formulari. Formulari error. I suposarem per defecte que el formulari... No, per defecte li direm que el formulari OK, doncs li direm que false, que per defecte... Bueno, no, comprovarem mirant si té... Serem optimistes i per defecte li direm que sí, que formulari OK, true, per defecte està bé. Així que l'únic que nosaltres modificarem és en el cas en què el formulari no sigui vàlid. Si no és vàlid el formulari, direm formulari OK, false. Només en aquest cas. Si no és OK el formulari OK, false. Al final de tot, un cop hagi acabat, el que retornarà aquesta funció és l'estat de formulari OK. Si l'estat és true, significa que ha passat totes les validacions. Quin altre tipus de validació podem fer? Abans de continuar amb el radio, checkbox i select, veurem altres tipus de validacions. Les validacions típiques que són les que es fan quan l'usuari va escrivint text. Així que afegirem aquí un esdeveniment al nostre nickname perquè quan l'usuari escrigui una lletra, el nickname, quan l'usuari escrigui una lletra, comprovar si és vàlid o no el formulari. Per fer això, aquí en script li afegirem el defer perquè s'executi el nostre codi JavaScript un cop s'hagi carregat la pàgina web. Recordeu que per això fèiem servir el defer. I anem a afegir un esdeveniment a aquest input d'aquí, el nickname. Doncs com ho fem? Accedim al nickname primer de tot. Document.form, si hem vist com accedir-hi, que és a través del name del formulari. Fiquem aquí el name del formulari i fiquem a continuació el name de l'input. Això m'està retornant ja directament aquest input, l'input aquest d'aquí que tenim seleccionat, i ara li podem afegir un event listener. Add event listener, tal com hem vist en el temari anterior. Quan treballem del DOM, quin esdeveniment volem? En aquest cas, l'esdeveniment que volem que s'executi és el de quan perd el focus. Aquest esdeveniment és el blur, el que anomenarem blur, o un blur.
i executarem. Quina funció volem que s'executi a OnBlur? Doncs molt fàcil. OnBlur és quan tinc aquí el focus, apreto el tabulador i em canvia. Aquest és l'OnBlur. O també podem fer el que volem que s'executi cada cop que l'usuari apreti una tecla. En aquest cas faríem un keydown, per exemple. D'acord? I què volem que s'executi tant OnBlur o en keydown? Jo de fet el que faria és afegir-ne els dos. Tant OnBlur i en keydown el que farem és que volem que es validi. Com que ho tenim creat amb validacions a part, l'únic que necessitem és validar. Estàvem parlant del nickname, així que valida nick. OnBlur valida nick i el mateix farem on keydown. Keydown o keyyap. Keyyap és quan l'usuari hagi deixat anar la tecla. Però clar, fixeu-vos que com que aquestes validacions no es fan quan l'usuari envia el formulari, sinó que es fan a mesura que l'usuari va omplint les dades. És una validació a mesura que l'usuari va una mica més agressiva, doncs d'alguna forma hem de poder mostrar-li un missatge a l'usuari que això que està escrivint ell està malament o no. Doncs ho podem fer de moltes formes i el que faré serà simplement al costat d'aquest input li afegiré un petit span, aquí, span, on aprofitaré per afegir-li un missatge, per dir-li si està correcte o no. A més, a aquest span li podem donar inclús una classe per exemple, li podem afegir una classe buida o deixem de moment sense res. I aquí podem aprofitar per ficar-li la imatge, per ficar-li el text, és correcte o no és correcte, o podem ficar-li una imatge, un stick o una creu, depèn si és correcte o no. Llavors, com ho puc fer? Molt fàcil. Jo cada cop que valido, si és true, doncs accediré a aquest input en concret. Aquest input en concret, que és el nick, en el meu cas és nick, és el nickname, accedeixo al seu germà, next element sibling, d'acord? Qui és el germà d'aquest nickname? Doncs l'span. I aquí li afegim un missatge, inner.html, i li fiquem OK. Podríem canviar-li el class també, el class name, per canviar-li la classe que surti en verd. I si és incorrecte i per tant ha entrat aquí, li podem ficar un missatge d'error. Molt important, quan fiquem un missatge d'error és indicar-li en què s'ha equivocat. Entre 3 i 5 lletres. D'acord? Ara, a mesura que nosaltres anem escrivint, doncs el que podrem aconseguir és que ens surti un missatge que ens digui OK o que ens digui error. Però sí que aquí tenim un error, next element sibling, que és una propietat, no és una funció, així que ara mateix, d'acord, ara sí que ja ho tindrem. Fixeu-vos que si jo me'n vaig aquí i escric, doncs em dirà error, entre 3 i 5 lletres, però a la que augmento em dirà OK. Si em passo, error, entre 3 i 5 lletres. D'acord? I el mateix podem fer amb l'email. Li afegeix un email, que podem afegir-li un BR perquè ens falti un salt de línia, i en el nostre email, igual, li afegim un span, i lo mismo, aquí, en el nostre email li afegim un span, que és on ens sortiran els missatges d'error o no error. De la mateixa manera que hem fet això d'aquí, ens anem a la validació de l'email i li diem si és true, doncs en l'input email accedeixo al next element sibling i li canvio el serial inner.html per dir OK. I en canvi, si hi ha un error, accedeixo al next element sibling i li dic error, format incorrecte. O podem mostrar una imatge. La validació de l'email, per veure una mica la diferència, la farem en aquest cas, doncs, per exemple, només OnBlur, per veure una mica com funciona diferent. Doncs, en aquest cas no és en el nickname, sinó és en l'element amb name on està email. Doncs OnBlur que em cridi a validar email. Doncs
on blur del email, valida email. Fixeu-vos que ara la primera validació la fa en 2 ocasions, tal en el moment en què vaig clicant i també quan apreto el tabulador, també la fa, i en canvi el de l'email, la validació només la fa quan apreto el tabulador. Veieu? Fixeu-vos el tabulador i ara si torno a apretar el tabulador, canvio el focus, em dirà que ok. Anem ara, per acabar, a veure com podem comprovar, accedir als valors dels radius buttons, dels checkbox i del select. Per accedir al valor del radio button és molt fàcil. En aquest cas el que voldrem és que el formulari només s'enviï si l'usuari ha marcat algun dels 2 radius buttons. Així que aquí mirarem si radio valid radio, comprovarem, crearem una funció que ens comprovi si els radio buttons són vàlids. Radio buttons només podem seleccionar un, així que anem a veure si hi ha algun seleccionat. Com puc saber si ja tinc algun ràdio seleccionat? Doncs és molt fàcil. Primer de tot haig d'accedir al radio button. Radio igual a formulari i aquí fiquem el name. Aquest name, no, és aquest d'aquí, el radio form. Un cop tenim el radio, aquí tenim una diapositiva per veure com accedir. Fixeu-vos que com que hi ha més d'un element que té el name radio, quan nosaltres accedim a un name d'un ràdio, el que ens retorna és un array. Fixeu-vos que ens retorna un array. Per tant, si jo vull comprovar els diferents ràdios, el que hauré de fer és un bucle per recórrer tots aquells elements de l'array i en cada un dels elements de l'array puc saber si està marcat o no està marcat. Així que això és el que anem a fer aquí. Aquí obtenim el nostre ràdio. De fet, canviarem perquè això són ràdios. N'hi ha molts ràdios aquí dins. I farem un bucle. Un for mentre si menor a ràdios punt. Mentre que sigui menor a ràdios punt length. Doncs augmentem el nostre comptador. I ara aquí anem a veure per cada ràdios en la posició K, puc saber si checked és igual a true. Per tant, això si està marcat, doncs només en què trobi un que estigui marcat, per mi ja estarà. Vol dir que s'haurà fet correctament la validació. Si no hi ha ningú d'ells que estigui marcat, doncs farà aquí un return false. Retornarà false. Com podem mostrar els missatges? Doncs fixeu-vos, jo el que he fet és crear un span on mostraré els missatges del ràdio. En comptes de ficar-lo al costat dels diferents options del radio button, s'ha quedat aquí al costat d'un span. Llavors, si està correcte, farem un document.getElement by ID radio i aquí li direm inner.html ok. I si no està correcte, doncs els hi posarem un missatge. En aquest cas no és correcte, hem dit quan mínim 1. Error mínim un radio button. Si tenim el nostre radio button, ara ens falta cridar a validació de ràdio. Aquí la tenim criada i comprovar si no el radio button si no és vàlid, doncs aquí fem exactament el mateix. En el moment en què alguna validació no sigui vàlida, la fiquem a false. Ara podem actualitzar, venim aquí i si selecciono un em dirà que ok. Si no he seleccionat cap radio button em donarà un error. Aquí tenim ok. Anem a veure amb els checkets. El checkbox passa una miqueta el mateix. Fixeu-vos, aquí teniu una diapositiva del checkbox i és exactament el mateix. El checkbox, si accedeixo, em retorna un array de checkbox. L'única diferència és que pot haver-hi més d'un seleccionat. Però la validació del checkbox és exactament la mateixa. Comprovem igual si està checked.
Així que, vale, si està checked. Tingueu present també una cosa, puc saber quin és el valor que està seleccionat. Igual quan accedeixo a un ràdio en concret, a través del seu value puc saber el valor seleccionat, igual que el checkbox. Puc saber el seu valor seleccionat. Anem a veure ara com podem fer la validació dels select. La validació del select és bàsicament molt semblant també. Anem a crear aquí una funció. Seguim una mica la mateixa dinàmica. Let select valid igual a valid select. La validació del checkbox us la deixo vosaltres, perquè la feu després d'haver fet el radio button. I anem ara amb la validació del select. Per seguir una miqueta, això. Valid select. Function valid select. I l'inici és exactament el mateix, que és accedeixo al formulari, després accedirem al select. Fixeu-vos que el select també té un name. Això té el select. I el que voldrem és accedir als diferents options que té el select. Com ho podem fer? Doncs és relativament senzill. Un cop hem tingut el select, de fet això és el select, com l'hem dit abans, direm select for. Un cop hem tingut els nostres select, ho deixarem amb select. Un cop tenim el select, podem obtenir tots els options que conté. Let options és select.options. Què tindrà options? Doncs de la mateixa manera que ens passava amb el checkbox i amb radio, options és un array. Només té una petita diferència, i és que per saber si un option està seleccionat o no, en comptes de checked és selected, però per la resta és exactament igual. Llavors, si vull comprovar si hi ha algun seleccionat, doncs anem al nostre for, li donem for let k igual a 0, mentre sigui menor a options.length k++. I ara aquí farem un if i mirarem si hi ha algun que estigui seleccionat. If options en la posició k.select selected. Si hi ha algun que estigui seleccionat, doncs mostrarem un missatge per aquí en algun lloc. Anem a ficar aquí un span amb id error select. I accedirem farem un document.getElementById error select inner.html i aquí li ficarem OK. I si no, hi ha el return false, si és incorrecte return false, si no return true, i si no li direm error. Mínim 1. Podem, a més aquí, a més de locate, li podríem ficar també, ja que estem, valor del select seleccionat, que seria options k.value. OK, i aquí a continuació li podríem ficar el valor. I el mateix podríem fer, per exemple, en el ràdio, i amb el checkbox. Per si a mi m'interessa saber quin és el valor que ha seleccionat l'usuari, .value, doncs el tenim sempre en .value. OK, i aquí aquí és amb el més, que això, per concadenar. Ara sí. De forma que ara nosaltres anem aquí, vinga. Ja tenim la nostra validació de formulari, si li donem enviar no s'envia, ens surten tots els errors. El primer perquè aquest per defecte està seleccionat. Però aquí podríem comprovar que poguéssim seleccionar més d'un. Si volem seleccionar més d'un,
Anem a fer-ho ja que estem. El que haig de fer és en el meu select ficar-li múltiple i un cop el select tingui múltiple, ara ja l'usuari podrà seleccionar més d'un. Per exemple, aquí podem ficar-li ara que la validació només es faci si s'ha seleccionat més d'un. En aquest cas el que hauríem de fer és, dintre de l'if, si s'ha seleccionat, sumar un comptador de forma que m'augmenti el número d'elements seleccionats. D'acord? De moment, veieu, ara aquí el select em permet seleccionar més d'un element apretant el shift. Puc seleccionar-ne des de 0 a molts. I ja tindríem la nostra validació de formulari. Només s'enviarà quan l'usuari hagi omplert tots els valors correctament. Ara s'ha enviat. Perfecte. Per acabar amb tot això, la validació del formulari també la podríem fer vinculant l'esdeveniment aquest, l'evento on submit, en comptes directament d'afegint-lo per aquí, afegint-lo amb un at-event-listener, que ens canviaria una miqueta. Faríem document.forms, això igual, accediríem al nostre formulari 1 i li afegiríem un evento at-event-listener i aquí li ficaríem el nostre evento, en aquest cas submit. Això és per fer la validació del formulari afegint a l'evento amb l'at-event-listener. I important, aquí dir-li que quan s'enviï el formulari ens crida validar formulari. Totes les funcions cridades des d'un at-event-listener reben una variable del tipus event. I ara el que direm és que si el formulari no està ok, formulari ok, si no està ok el formulari, llavors event.prevent default que ens eviti l'acció per defecte, que l'acció per defecte és enviar el formulari. Així que aquí quan acabem ara, a veure, això mateix. Estem aquí, actualitzem, clico i el formulari no s'envia, però si marco tot i li dono ok i enviar, s'envia el formulari. Molt bé, doncs això és tot.